L'agència Innovaix s'incorpora a la 12a edició dels Premis Delta amb l'objectiu de reconèixer els projectes empresarials innovadors. Els guanyadors del primer i el segon premi a la millor iniciativa empresarial també rebran el Premi Impuls. Es tracta d'un any d'acompanyament gratuït per ajudar l'empresa a créixer gràcies a la col·laboració amb Innovaix. El que fem entre tots és sumar perquè aquest gusanillo de la innovació doncs impregni totes i cadascuna de les empreses que generen el territori. La innovació no té per què voler ser tecnologia, la innovació és, com hem vist a la xerrada, pensar de manera diferent, pensar per aportar camins que no s'hagin explorat encara. Els Premis Delta s'adrecen a les empreses de Viladecans, Gavà, Castelldefels, Begues, Sant Climent, El Prat i Sant Boi que hagin engegat entre el 2009 i el 2013. Les candidatures es podran presentar a partir del 13 d'octubre i fins al 12 de desembre d'aquest any.